Jornada de sol espaterrant per celebrar la Diada Castellera de Primavera a Viladecans. A banda de la colla castellera local, la Diada ha comptat amb la presència dels matussers de Molins de Rei, amb uns 120 efectius, i la nostra colla fillola, els castellers de Sant Adrià, que han vestit de blanc a l'espera de ser batejats el dia 6 de setembre. A la jornada avui teníem preparat el 3 de 6, que vull dir, hem tingut dos baixes de terços, hem hagut de canviar-lo, però al final ens ha sortit bastant bé. Després teníem aquí el 4 de 6, que hem tingut un petit problema, però el tornarem a repetir. Vull dir, directament anàvem amb aquests dos castells perquè el tercer no el vam poder assajar del tot bé i hem decidit no portar-lo a plaça. Com a cada diada, els castellers han comptat amb l'ajuda dels grallers de Viladecans per assolir la meta. No, com a graller, nosaltres la feina que fem, a part de fer les actuacions que fem nosaltres com a colla grallers, també tenim el calendari nostre, totes les actuacions de la colla castellera, i els acompanyem per posar la música als seus castells. I sobretot demanaria que tothom que vulgui fer castells pues que no dubti en vindre al Cúbic els divendres de 8 a 11, perquè és una gran experiència. Vale, Bye.